Ràdio Televisió Cardedeu estrenarà nou programa aquest gener. Jo Vull Ser es va posar en marxa fa uns mesos amb l'objectiu de donar a conèixer les entitats del nostre poble. El programa, però, reflexa l'activitat d'aquestes d'una manera original i entretinguda. Exactament, doncs per poder presentar bé l'entitat, que farà és que les nostres presentadores, tenim dues presentadores, una per les entitats culturals i una per els clubs esportius, formaran part d'aquesta entitat i entrenaran, practicaran, estaran amb ells, a part de fer una sèrie d'entrevistes, tant amb els membres de l'entitat o del club, com amb els entrenadors, amb els presidents, etc. Llavors podrem conèixer bé aquestes entitats, però d'una manera molt entretinguda i bastant divertida, creiem. El Club Natació Cardedeu, el grup de Vall Country Chaffles i el Club de Bàsquet Cardedeu han estat els primers en obrir les portes al programa, que ben aviat estrenarà la cadena. Doncs la idea és començar-lo a emetre a mitjans de gener. La intenció és un programa nou, un reportatge nou cada quinzena, i doncs això, creiem que a mitjans de gener ja podem començar a emetre el primer programa. No deixeu de seguir Ràdio Televisió Cardedeu, que properament us informarà de la data de la nova estrena. Comencem l'aventura.